Sabies que la cosmètica ebrenca ja és internacional? Espai Aruna Cosmètica, guardonada amb el premi Organics Clean Awards 2022, el millor producte facial. La taula de consens del Delta ha celebrat que la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre hagi començat la prova pilot per mobilitzar els sediments a la cua del pantà de Riba-roja. El portaveu de la taula de consens, Javier Curto, ha remarcat que s'ha trencat un tabú sobre la gestió dels sediments, però Curto ha afirmat que la prova encara és molt insuficient i que el mateix Pla Hidrològic de l'Ebre també preveia actuacions molt escasses. Aquesta primera prova històrica que es fa per part de la Confederació Hidrogràfica de l'Ebre segurament, en tota certesa, que és molt insuficient. En això estem completament d'acord. També és com lo de la botella mig plena o mig buida. És la primera vegada que la Confederació s'hi posa. Nosaltres creiem que, en definitiva, el que estan fent és el que van escriure al Pla Hidrològic de l'Ebre, en el qual, des de la taula, vam fer al·legacions en aquest aspecte i ja vam indicar que les actuacions previstes en aquest pla hidrològic, que no s'acabarà fins al 27, eren molt escasses, en uns pressupostos baixíssims, perquè realment les proves són com les que faran ara, poc trauran de l'entrellat. És a dir, per una part ens alegra que s'hagi trencat un altre tabú, que no es poden baixar sediments pel riu, però la velocitat entenem que és lentíssima. Per la seva banda, el tècnic de la taula de consens, Rafa Sánchez, també ha demanat una actuació més decidida, planificada i urgent, per fer baixar els sediments fins al Delta. A veure, nosaltres aquesta prova la fem una valoració positiva, en el sentit de que se comença un viatge, que és un viatge, però que és un viatge molt llarg. I l'important és on hem d'arribar. I ahí és on nosaltres posem moltes vegades l'atenció. No? L'objectiu de la mobilització de sediment no només és fer una prova per aprendre alguna cosa, sinó l'objectiu final és poder aportar aquests sediments per defensar el Delta. I de que aquesta prova fins a la defensa efectiva del Delta queda molt, molt de camí. I a vegades el problema que tens quan has de fer un viatge molt llarg és que no tens tot el temps que t'agradaria. No? I l'exemple probablement més visual sigui una ambulància. O sigui, una ambulància al final ha d'arribar molt ràpid a l'hospital perquè el malalt pot quedar-se en el camí. No? Pues nosaltres al Delta pues, seria més o menys el mateix. Nosaltres som un malalt des del punt de vista sedimentari i el que necessitem és que aquests sediments puguin arribar ràpid. No? Sánchez ha recordat que el Delta necessita l'aportació de 500.000 metres cúbics de sorres per garantir la seva supervivència. La taula de consens, que agrupa ajuntaments i regants del Delta, ha valorat molt positivament les obres de costes per mobilitzar 317.000 metres cúbics, però també creu que cal anar més enllà. Així defensa el drenatge de les sorres marines per protegir la franja litoral, com s'ha fet recentment a l'Albufera de València. Un altre tabú que s'ha trencat, com era el dels sediments en transport fluvial per part de la Che, és que semblava que aquí al Mediterrani no es pot fer. I fa escassament un mes acaben de traslocar a 100 quilòmetres de casa nostra, a l'Albufera de València, 30 milions de metres cúbics. I han recuperat l'amplada de platja aproximadament dels anys 60. És a dir, se pot fer i està la prova aquí al costat. No? I, per tant, parlàvem de les mobilitzacions que ha fet el Ministeri, o costes, de 317.000 metres cúbics, i entenem que si s'acoplen el Ministeri i el Departament d'Acció Climàtica, en l'estratègia Delta, podem veure mobilitzar milions de metres cúbics en un temps relativament curt al Delta de l'Ebre. Segons la batimetria que ha fet enguany la Generalitat, just davant del Delta hi ha submergits uns 40 milions de metres cúbits de sorres. La taula de consens confia en que el nou govern de l'Estat, en coordinació amb el govern català, tirarà endavant les actuacions del Pla Estatal de Protecció del Delta i d'Estratègia Delta de la Generalitat. Si més no, recordem que l'exconsellera Teresa Jordà està al Congrés i, per tant, entenem que part de les negociacions en el seu moment també tocaran el que fa referència al Pla de Protecció del Delta de l'Ebre. Entenem que serà així. I tant de bo esperem que... recordem que el Departament d'Acció Climàtica o la Generalitat ha dissenyat la seva pròpia estratègia Delta, que des de la taula sempre hem entès que estem completament d'acord. Finalment, Curto ha dit que la taula de consens farà al·legacions contra la proposta d'atermenament de Deltebre, com també han anunciat l'Ajuntament, la Comunitat de Regants de l'Esquerra i el Departament d'Acció Climàtica.